Bon dia, avui anem a resoldre exercicis de factors de conversió de repàs de tercer de l'ESO que poden servir tant per tercer de l'ESO com per repassar els factors de conversió a quart de l'ESO i per això us hem donat aquests dos fulls d'exercicis. Sempre farem servir factors de conversió per fer canvis d'unitats d'una banda a l'altra. Aquesta seria la primera activitat, aquesta seria la segona, aquesta seria la tercera, després tindríem la continuació de la tercera, la que la teniu aquí, la quarta activitat i la quinta. Anem a fer aquests 5 exercicis una mica ràpids per veure com es fan. Llavors, començaré per el primer, que parla dels canvis d'unitats més elementals. Llavors, si anem en la primera activitat, veureu que diu que heu de fer canvis d'unitat utilitzant factors de conversió i en el primer apartat ens demana passar de 384.000 quilòmetres a metres i a mil·límetres. Aquest és relativament fàcil. Llavors, el que teniu que posar és la magnitud que voleu canviar, 384.000 quilòmetres, posar un factor de conversió, que és aquesta aspa que teniu aquí, i llavors aquesta barra, que és a baix hem de posar quilòmetres i a dalt metres. Pensar que és més gran un quilòmetre o un metre. Un quilòmetre li posem un 1. I ara la següent pregunta és quants metres són un quilòmetre? 1.000 metres. Llavors ho posem. Veieu ahí? Llavors, si veiem que s'ha de fer aquesta operació, quilòmetres i quilòmetres comproveu que se'n van i m'han quedat metres, per això l'encerclo. I ara com es fa això? Aquesta operació serà 384.000, com ho fem? 384.000, ho teniu aquí, ho separo de les unitats, i llavors diré que he de multiplicar per 1.000 i dividir per 1. L'operació que tindríeu que fer és aquesta. A la calculadora posareu 384.000 per 1.000 i dividit per 1. En realitat, a la calculadora no caldria, però ho podeu fer de cap. I ens donaria, doncs, 384 milions. Ho veieu? Llavors, aquest número és massa gros i per compte de posar-ho així ho posarem amb notació científica. Posarem un número, una coma i 2 decimals. I llavors la resta ho posarem com a exponent de 10. Aquí, per exemple, com podem passar d'aquí a aquí? Doncs perquè tenim que córrer la coma. Se'n recordeu quan ho fèieu a primària, no? Si esteu aquí, llavors heu d'anar passant la posició de la coma cap a l'esquerra i això vol dir que són multiplicat per 10 a l'exponent que siga en positiu. Llavors, fixeu-vos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per arribar aquí, què hem tingut que passar? 8 xifres, no? És per això que posarem 3,84 per 10 a la 8. I quina unitat m'ha quedat? En metres. Un cop que he acabat, encerclo el resultat per saber que aquest és el resultat que he de posar. Després, per passar de metres a mil·límetres, que era la segona part del problema, 3,84 per 10 a la 8 metres, li poso el factor de conversió, que és aquesta aspa i una barra. A baix he de posar en el factor de conversió les unitats a eliminar, que són els metres. I a dalt la unitat que vull, és mil·límetres. Llavors, penseu que és més gran, un metre o un mil·límetre? Llavors, un metre és més gran. Llavors, li hem de posar un 1 al metre i ara pensar quants mil·límetres és un metre? 1.000 mil·límetres ho poseu. Per això es diu que és un factor de conversió. Equival al mateix. Com que multipliquem i dividim per la mateixa cosa, aquesta magnitud queda invariable. L'única cosa que variem són les unitats, és a dir, la forma d'expressar-ho. Llavors aquí podríem fer-ho de cap, perquè 3,84 per 10 a la 8, si ho multipliqueu per 1.000, que és un 10 a la 3, podíeu fer-ho per 10 a la 11. 3,84 per 10 a la 11 metres. Llavors, continuem amb el següent apartat. En el següent apartat hem de passar de quilòmetres cúbics a metres cúbics. Llavors,
Què és el que passa? Que aquí tenim altres coses a tenir en compte. ¿Vale? Jo sé passar de quilòmetres a metres sabent que si baixo per l'escala cada un serà de 10 en 10. Jo sé que un metre són 10 decàmetres, un hectòmetre són 10 decàmetres, un quilòmetre són 10 hectòmetres i així, per això posem això així, diguem que cada vegada que baixem un escaló multipliquem per 10. Si tinguéssim que fer-ho a l'enrevés, dividiríem per 10, és a dir, si jo vull anar cap amunt he de dividir per 10, etc. Què passa? Que és més fàcil multiplicar que dividir. Per això sempre us pregunto qui és més gran, perquè així sempre sabeu la relació del que és més petit. ¿Vale? Un quilòmetre són 1.000 metres, això és més fàcil saber que un metre són 0,01 quilòmetres. ¿Vale? Intenteu fer-ho d'aquesta manera perquè a l'hora de fer factors de conversió resultarà més fàcil. ¿Vale? I si parlo d'una escala quadrada, si vull passar de quilòmetres quadrats a decàmetres quadrats, doncs això ho tindré que tenir en compte de la següent manera. Tothom sap de memòria que això és així, perquè quan passem d'una unitat a una altra multipliquem per 10. ¿Vale? La raó és molt senzilla. Mireu, si sabeu la relació que hi ha entre un decàmetre, entre un decímetre i un centímetre, diríem, home, un centímetre és la desena part d'un decímetre, no? Però si això ho teniu en compte en 2 dimensions, el problema és multiplicar per 2, no? Seria l'ample per l'alt. Llavors, què diria? Aquí, aquesta superfície seria un centímetre quadrat. ¿Vale? Quina relació n'hi hauria amb el decímetre quadrat? Llavors, si això és un decímetre quadrat, quina relació tenen? Doncs la relació seria molt fàcil. Fixeu-vos, com que per fer un centímetre quadrat he tingut que fer l'alçada i l'amplada, doncs ara fem-ho en relació a un decímetre. Si jo sé que un decímetre són 10 centímetres, tant en amplada com en alçada, en calcular la superfície que me queda. Doncs si ara tingués que fer tots els quadrets que hi ha aquí, veuríeu que n'hi haurien els 100 quadrets. ¿Vale? Per què? Perquè multiplico per 10 d'ample, però també multiplico per 10 d'alt. I llavors tindríem aquests 100 quadrets. Ho veieu? Aquest és el motiu. I si ho tinguéssiu en 3 dimensions, tindríeu que fer multiplicar per 10 i per 10. És a dir, diríem, de la mateixa manera, diríem que si un decímetre quadrat són 100 centímetres quadrats, diríeu que un decímetre cúbic podríeu posar en 3 dimensions un decímetre cúbic serien 1.000 centímetres cúbics. ¿Vale? Però me faltaria posar l'altura. ¿Vale? No ho puc fer aquí una representació en paper, però sí que ho podeu imaginar. ¿Vale? Ja tindríeu clar per què això és així. Doncs, si continuem... Per què m'explica tot això? Perquè això té a veure amb el problema que anem a fer ara, que és passar de quilòmetres cúbics a metres cúbics. ¿Vale? Fixeu-vos. Com hem de fer? Doncs el primer que hem de fer és averiguar la relació entre els metres cúbics i els quilòmetres cúbics, que són les dues unitats a canviar. I és per això que hem fet aquest petit esquema. Fixeu-vos, ara ja tenim clar la relació en l'escala cúbica. Cada vegada que baixa un escaló són 1.000 unitats. És per això que dic que un quilòmetre cúbic són 10 a la 9 metres cúbics. Serien 1.000 milions de metres cúbics. I aquest és el factor de conversió que jo he de posar quan he de fer el canvi aquí a les unitats. Com es resol el problema? 0,0237 per un factor de conversió on, com que jo tinc quilòmetres cúbics aquí, quilòmetres cúbics van aquí a baix i metres cúbics a la part de dalt. Un quilòmetre cúbic són 10 a la 9 metres cúbics. I faríem l'operació com abans. Què posaré a la calculadora? 0,0237 per 1.000 milions, és a dir, 1 exponent 9, i dividit per 1, no caldria. Llavors us donaria 2,37 per 10 a la 7 metres cúbics. Anem a veure el següent. El següent és un típic.
molt fàcil de fer, que fa referència a la velocitat i que segurament l'heu fet moltes vegades. Vinga, llavors, per poder veure el següent, què fem ara? Ara fem 130 metres per segon a quilòmetres per hora. Aquesta és una magnitud de velocitat. Aquí, què faria falta tenir en compte? Doncs dues coses. Una, que hem de passar de metres a quilòmetres i la segona, de segons a hores. Com ho fem? Quan tenim unitats així de manera derivada, ho tenim així la fracció inclinada. Quan nosaltres ho hem de fer en el càlcul en paper, ho hem de posar en vertical. Per això posarem 130, però metres partit per segon ho expressarem com una fracció. Vale? Llavors, multipliquem per dos factors de conversió. Un que me convertirà els metres a quilòmetres i l'altre que me convertirà als segons, me les convertirà en hores. Com que un quilòmetre són 1.000 metres i una hora són 3.600 segons, és per això que jo ja puc operar. Fixeu-vos, metres i metres se'n van, segons i segons se'n van. He de col·locar-los de manera que se'n puguin eliminar. Vale? Se'n recordeu d'això? I llavors ara operem, vale? 130 multiplicat per 1 per 3.600, en realitat per 1 ja sabeu que no caldria ni multiplicar ni dividir. I a baix tindríeu dividit per 1.000 i per 1. Aquí teniu tota l'operació completa. Llavors feu tot això amb la calculadora si no ho sabeu fer de cap i us sortirà 468. Quan jo he fet les operacions i he comprovat que me queda quilòmetres i hores, quilòmetres a dalt i hores a baix, al final, quan ho expresseu, tindríeu que tornar a expressar-ho de la mateixa manera que ho teníeu inicialment. Vale? Llavors, per passar d'anys llums a metres. Un any llum és una distància, de fet és la distància que recorre la llum en un any. Si jo sé que la velocitat de la llum és de 300.000 km per segon, aquesta és la primera informació que jo tinc que tenir en compte. Fixeu-vos, un any llum és la distància que recorre la llum en un any. Si viatja a 300.000 km per segon, doncs tindré que fer el càlcul en base a aquesta informació. Vale? Anem a veure com es fa. Una cosa que ja heu après a primària és que la velocitat és l'espai partit per al temps. Si no ho heu après a primària, segurament ho vau fer a segon de l'ESO, on us ho van explicar aquesta relació. Llavors, si vull calcular l'espai, que és la distància, el que he de fer és passar aquest temps que està dividint, passa a l'altra banda multiplicant. I ara llavors calculo l'espai com el producte de la velocitat per al temps. Quina velocitat té la llum? 300.000 km per segon. Quant de temps? Un any. Aquí tenim un problema, i és que anys i segons no estan en les mateixes unitats. Per tant, he de convertir l'any en segons o els segons en anys. Ho passarem sempre de la unitat més gran a la més petita, perquè si no es pot ser un problema. Vale? Llavors, com es calcula un any llum? Si substitueixo aquesta informació, la substitueixo aquí, l'espai és un any llum. La velocitat són 300.000 km per segon. Quan jo multiplico per un any, no podem operar. Veieu? Llavors, tinc que donar una solució, i és passar el temps, passar-lo a una mateixa unitat. En aquest cas, passo d'anys a segons. Com ho fem? Tenim aquí, diguem que un any són 365 dies, són 365 dies. De 365 dies, cada dia té 24 hores i cada hora té 3.600 segons. Fem el càlcul i al final arribem a la conclusió que un any són 3,15 per 10 a la 7 segons. Molt bé, posem aquesta informació en el nostre problema inicial del càlcul de l'any llum i diguem que un any llum són 300.000 km per segon multiplicat, ara sí, per 3,15 per 10 a la 7 segons. Segons i segons se'n van i m'han quedat només quilòmetres. Què me queda que és un any llum? Un any llum serien 9,45 per 10 a la 12 quilòmetres. No s'ha de saber de memòria, únicament s'ha de saber calcular. I per últim, un cop que ja tenim aquesta magnitud, ja podem passar al càlcul dels anys llum. Volien saber els anys llum a quilòmetres i a metres. Si diguem que tenim 2 anys llum, posem el factor de conversió que un any llum són 9,45 per 10 a la 12
quilòmetres i me surt que és 1,89 per 10 a la 13 quilòmetres. I llavors 1,89 per 10 a la 13 quilòmetres posem el factor de conversió per passar de quilòmetres a metres i sabem que és 1,89 per 10 a la 16 metres. Per acabar aquesta primera activitat, farem aquests dos últims apartats, que són més fàcils de fer, perquè no són tan controvertits. Que sí que és veritat que no tornarem a repetir com es calcula, com es passa d'anys a segons, perquè ja ho teniu a l'apartat D. Si ara voleu passar 2,5 anys a segons, aquest ja és fàcil, perquè poseu 2,5 anys, el factor de conversió, i posem 3,15 per 10 a la 7 segons partit per un any. Fixeu-vos, any i any se'n va, que m'han quedat segons. I llavors el resultat serà, en forma de notació científica, 7,87 per 10 a la 7 segons. I llavors, per últim, 4.900.000 segons a anys. 4.900.000 segons a anys, el factor de conversió seria d'anys a segons, seria el mateix. El que passa que ara és invertit. Aquí hem passat d'anys a segons i aquí passem de segons a anys. Si aquí hi ha segons en el factor de conversió, hem de comprovar que han de marxar els segons. Llavors, farem el mateix, 4.900.000 per un any, que són 3,15 per 10 a la 7 segons. I el resultat me sortirà en anys. D'acord? Fins aquí tindríeu la primera activitat.